agres i dolces, amb el que tinc. Benvinguts i benvingudes Forelluts i forelludes. al quint no. 15. 15. Al Al 15? 15 capítol de Agres i Dolces. Jo, queda no res, Queda no res. Tinc una por. Ja parlarem de finals de temporada i tot, però és que 15 capítols són molts capítols. I estem molt agraïts de l'últim. Vamos, Sí, que sigui agraïts. estem molt agraïts de tots, però és que en el de Anna, la de Castellà, vam obrir a un públic nou. I això és el I que tot ple passa. de gent mirant això, jo I flipo. nosaltres perquè ja no anem a l'institut, però Aitana, que va per l'institut, diu que tots els professors la paren i li diuen ja has vist el podcast? I Aitana, que dale, vergonya. gràcies. Alguna cosa que hagi passat recentment? I això és la cosa que no ha passat. No, sí que Que passa. hauria d'haver passat, però no ha passat. Però anem a callar. No, és que així som Si fans Espanya ja d'Eurovisió. mos robava, imagina't el que mos roba Europa. Fans d'Eurovisió. Eurofans. Érem fans d'Eurovisió, ja no. Érem, ja Érem. Érem. Jo tenim a la Calpa Paloma. La cosa és que nosaltres no volem ser molt eurofans perquè sempre s'enduem alguna decepció després del Channel l'any passat, No, i perquè mai podem veure la final d'Eurovisió. perquè cau en algo. O Perquè en festes cau de en muro festes de muro o en l'entrada. o en alguna entradeta de muro. Però s'apanyem per intentar veure. Però bueno. La qüestió és que a mi el que em passa és que jo no soc molt eurofan perquè no vull il·lusionar-me, però clar, després del Channel l'any passat, doncs enguany estava també il·lusionat i Europa no mos vol i ja està. I plora. I Es vam quedar a quadros en el televoto. En el 5 points. Spain, 5 I points. tots, nosaltres. tots en el sofà. Bueno, en Guito en el piso. Així no. Bueno, en fin. Bueno, i això de que som fans d'Eurovisió, érem fans d'Eurovisió, podem lligar-ho a la convida que ve avui Sí. i dir que anem a parlar avui. Avui anem a parlar Així de les coses pues de que dir-ho som ja. fans. Ah, pues Sí. fanses. Brindis. O de les que érem fans, igual que Claro. Eurovisió, que anem a parlar en passat. Així la que donem pas a Irene, la nostra cosina. Buenas. Hola, Irene. Hola. Com estàs? Bé, un poc nervioseta, però bueno. Els sons que em posa pareix que estic en un plató. És que quan ens posem a enxufar els focos i les càmeres i les La coses... mesa camilla... I jo que m'acabo d'alçar Esto. el TC, sí que Tu sí. ja ho tens ja introduït No, en el però- teu cos. Irene és cosina nostra, també. N'hi ha gent que se té un cosí a lo sumo i nosaltres, A lo vinga, sumo? un altre cosí. A lo sumo. I nosaltres tenim, vinga, els cosins i van Tenim una passant per sort, així. una sort. Una sort. Pues sí. I ella és cosina nostra, farmacèutica i tot. I molt fan. I molt fan. La gent en general, no, de la gent... No, i molt fan del podcast, pensava que anaves a dir. Ah, Del podcast? És de les primeres que totes les setmanes ho veu. Sí. que bé. L'Instagram el duc al retrotero. Molt bé. El Posa retroter. like a tot. Ara, primera pregunta. Tens preguntes? Sí. No vas aparèixer a un... Mare, No, jo anem a que començar suat. pel principi, jo crec, hasta on arribem. Què és de lo primer que se'n recordeu que vau ser fans? Jo ja ho sé. Fanàtics, pues ara dis-ho. Jo les barriguites. Ah, Que tenia la casa con asa, el hospital, el veterinari, el coche. L'autobús, No, perquè no n'havia. tenia més coses. Però jo tenia uns colxons en esta casa negres que utilitzàvem per fer cabanyetes que ja ho hem contat. Ah, sí. I després, quan me vaig tot portar a l'altra casa, feia jo un poble en això, i feia costres en tablons de madera i les barriguites vivien allí en un poble. Molt I bé. feia... Jo no estava molt bé del cap. Jo feia el programa de festes, elegia la reina, es feia vestit a les barriguites quan era la reina. ah. És que la imaginació fa molt. Uau! Més que altra cosa. Jo que me'n recorde, doncs mira, de Marisabel, que em veia el documental este que va fer quan va anar a Eurojunior, jo tots els dies me'l posava. Que ahí El Quique moño, tenia perquè 0 mirava, anys. Lo que més mirava Ahí era el estava moño de mort. Marisabel. Jo soc molt Bueno, no fan estava del- mort, Marisabel no estava, en Eurovisió no estava mort, jo. Estaves viu, tenies Havia 0 nascut. anys. Ah, sí, claro. Bueno, tu el que més Ah, miraves... Jo el que més mirava són els moños. Bueno, sempre mires moños Sempre. de la gent, però és que Marisabel en aquesta època tenia un moño molt xulo. I pa' acá sí, pa' allá. I jo enamorada del seu moño. Em posava el vídeo i I tots els meneos. I claro, com amb ella, en el vídeo este que van fer, fan així, escabussant-se, moño pa' acá, un poc... Tu el tornaves loca. A dia d'avui Ara quan ho fes. encara sap... Bueno, vosaltres vau ensenyar la coreografia en aquell entonces i a dia d'avui encara la fem. Sí, Nosaltres se l'hem La ensenyat mera a farem, meritat. la farem. La meritat. La meritat. I la Perquè faré. som molt coreografistes, nosaltres.
És increïble, aquesta coreografia. És Jo- molt xula. jo- I la gent diu, uah, quan la balles diu, uah. Claro, és que és una cosa extraordinària. Com per no guanyar. Ara posen el sticker, el posem. Això, posem ahir el nostre gif. Jo de lo primer que no me'n recorde, perquè ja no me'n recorde, és un vídeo de jo en un any i mig o per ahí, que a lo millor, bueno, seria un bebè. I estic mirant els Teletubbies en una emoció, o sea, en uns Jo a les sacsons, Teletubbies també tenia molt de fans perquè em diuen que era el sol. Era molt com a germà. tots els xiquets en esta vida. Vos Però és que es pareixia al meu germà, Ja. de bebè. Però tu no. És que això tenia A tant mi de poc, color som que germans. t'hipnotitza. Vull dir, som germans. Però jo crec que a aquesta època tampoc veia jo molt això, eh? Jo sí. Jo sol ser que vaig tindre un pòster dels Teletubbies en la meva habitació prou de temps. Jo tenia tots els VHS dels Teletubbies. Tots els VHS de les lletres estes que... Dibujos de lletres i números. No sé com es diuen. Però es dien, no sé, i feien l'uno i tal. Jo ahí Pues no. sí. I després, pel·lícules així que hàgiu vist molt de xicotius, jo me recorde Blancanieves primer, una obsessió, que és que ni me recorde, però sé que vaig demanar a Reixos un any la casa de Blancanieves, una pedazo casa, és superxula, llavors l'ensenyaré quan vinguem a casa. Casoplón. Pedazo, clar. Perquè això, encara, de fet, encara ho gaste per decorar els enanitos i no sé què, perquè és preciós. Jo m'encantava Blancanieves. I després Mary Poppins, que Mary Poppins sí que és... Ai, sí. ja I ara encara ho mire i m'agrada encara més. Perquè les cançons tenen un significat que encara podeu aplicar-se a la vostra vida i vos recomano a tots que Això mireu no sense passarem parar Mary Poppins. Ja està. I tu? Jo el que més mirava era La Sirenita, una darrere, una volta, una altra, una altra. Veus? Jo tinc top 3 de pel·lícules de la meva De infància. dibujos, Que són... però- Primer seria El Rei León. Això també. El Rei León jo era també una prou obsessió, però perquè els meus germans també els agradava molt. Després 101 Dálmata, que tenia un trauma jo en aquesta pel·lícula, que jo passava mal, era la meva pel·lícula de terror Pobres preferida. era de terror. I la primera que més voltes he vist, que és la pel·lícula que més voltes he vist i que des de xicotet, és El Príncipe d'Egipto. Jo aquesta pel·lícula me l'he vista, si no, 100 més de 100 voltes, jo crec que Pot ser, és pot ser. Jo veia molt en un gelat sempre, no sé per què, Nòvia a la fuga, i crec que tenia 10 anys mínim, que jo dic, per què veia jo això? Però no havia la fuga, No no, veia la de fuga, però persones que te ho ja. juro, sí, i la veia sempre en el mateix gelat, me'n pujava a casa amb la tia Geva i la veia, no sé, segur que tinc un I trauma. no havia la jo. fuga, què era? Pues una xica que anava a casar-se i quan era el moment de casar-se se n'anava. Ja està. Corrents. Genial. I M'ho has jo- explicat, eh? Bé, Sí, no, novia, sí, la tal fuga. qual, és que era tal qual, era així. Però veig tu jo amb 10 anys mirant aquestes pel·lícules, però no sé. Bueno. I ja creixent un poc més, quines fanors teniu? Jo és que actualment no soc tan fan, veig que de xicotet el tornes loco per qualsevol cosa que t'agrada. Buah, jo és que no ho sé. A veure, jo crec que després de Mary Poppins ja va ser Los Loonies. El boom, teu. El meu boom, el més fan que podré ser mai d'algo, serà de Los Loonies. Però és La caravana que que jugaven. jo no me recorde d'haver vist Los Loonies, crec. O sea, no sé ni si feien capítols, jo sé que a les 8 feien Buenas noches sí, hasta mañana, però jo no sé si feien capítols. O sea, feien capítols de Los Loonies, un capítol que passava a un capítol. Jo no me recorde. Però jo tenia moltes coses, tenia la caravana, tenia tots els peluches de tots los Loonies. Alguns en gran i en xicotet perquè em feien de dos grandàries. Tenia, bueno, és que ha dut així coses. Tenia Ai. discos de los Loonies. Este del cumpleaños, totemazos, uno darrere l'altre. En tinc un altre de la canció del verano, vaig anar deixant així. També tenia estos ninotets que Hòstia, Ai, deixa'm bueno, recordar qui no estiga mirant, que ho mire. Que és l'Ublu, i també tenia el de Lucho, que tenien un llit. Ja està. no eren tres, és que tenen llits. No, jo només en tenia dos. Després tenia l'una lunera, que era la ciutat de los Loonies, per qui no ho Que sàpiga. s'alçava una coseta quan Que claro, estaven totes les cases i estaven tots els coet. ninotets. Tenia baralla de cartes, tenia més jocs de dominós i coses d'aixes. Parxís i la oca, tot això. Mare de Déu, I pijama també no tenia- tenies? No tens un pijama? O algo? Roba crec que no tenia de los Loonies, però el que sí que vaig fer va ser, cada 2 setmanes, durant no sé quant de temps, comprar la revista dels Loonies. Això que he dut així només és Això té un carpet història. sano, però en tinc Quant més n'hi ha? d'uno. El Pues papel no està sé. allà, vamos. Però la qüestió és que bueno, mireu, Està piradíssim. per exemple, és especial de Halloween, però és que me'n recorde Ah, que quan, vale, menos mal, perquè que quan se n'anàvem a estiuar per ahí, em comprava algú que sí que estava negres la revista. I, per exemple, veus així Marisabel, perquè Marisabel era molt d'eixir en els Loonies, Ai, és de Déu. Fernando Alonso i Zac Efron. Què et Fernando pareix? Alonso.
per Quasi exemple. res diu el paperet. Me pixe. Bueno, tinc moltíssimes, de M'agarra. recortables. Ja vos faré un unboxing més detallat perquè no dona, però mira, sí. Maria Isabel ha trobat el to. Per exemple, quan Espanya va guanyar l'Eurocopa del 2008, va ser, crec, en los lunes venien banderetes d'Espanya perquè tu les retallares i te les feres. I n'hi ha una foto de les meves germanes i jo en la... Adjunta-la, també. Vale, Per bueno, no favor. sé si la trobaré, però en les cares pintades d'Espanya i les banderes Esa de los foto lunes s'ha vist, d'Espanya. s'ha vist. Boníssimes, no sé què més. Este és el que més eixia. Mira, Paulina Rubio i Dani Pedroza, és esta? Li diuen així, no? Què és això? Dani Pedroza, era el de Va, les uno. motos. Bueno, en El de les fin, motos. que n'hi ha de tot. Ramon García, Ai, en mira, Grand Prix. Ojalà tornar al Grand Prix, d'això Torna, també torna molt enguany. I clar, és que totes les Este setmanes... estiu. Este estiu Grand Prix. I totes les setmanes n'hi havia regalet en la revista, entonces, bueno, la Ai, meitat bueno, ja no bueno. estan. Però bueno, simplement, tot això i Deixa-ho molt ahí, més. en la cadira, que si no... La nostra generació també tenim eixa muntona de revistes, però en les Wits. En els Wits. En la Superpop, en la Bravo, en les Wits. Les també Wits tenien donaven regals, revistes per sí. elles soles. Crec que sí. Era més com un còmic que d'una història. Mira, Rafa Nadal, a por el Roland. Així eren molt defensors de l'esport, poco jo. Sí, sí, la veritat Poco és yo. que... Porque es parla de fanatisme. Poco yo, que Ah, tiene la jo habitació també. pintada de no, poco yo. Pocoyo no, jo veia Caillou. Callú. No, poco Jo yo. Caillou, antes d'anar a fer faena... Ai, a fer faena. Al Està cole- trastornadeta. Al cole, enseguida es parlava de Caillou. Pobreta. Està trastornada. I ja era Paula Ribó. És que me n'anava a treballar. I no la Satan. coneixies. Paula Ribó? Rigoberta, Claro, Rigoberta és la veu de Ah, Rigoberta. ja, sí, jo... Que Però jo de poco yo, de de poco yo sí que era fan perquè tinc l'habitació pintant cara de poco yo. Poc es parla. Pues de veres. Imagina-teu. Però que ahí està Maria Isabel i tot, i ja té un fill. Mari Isabel, ja és fill i una filla, no? És No sé què és. Mari Isabel, M'encanta. una xica. Ella diu mi bebè, però es refereix en femení. Mos ha ensenyat la cara? Perquè No, sembla- ella diu que no la veig no. ensenyar. Farà. Com farà? Ah, Antes muerta que sencilla. Sí, no, real, que vaig veure un vídeo que li cantava algo paregut. Ah, vale. seria això. Ella sap altra cançó. Pobreta, No. una besadeta pa ella, que estarà, Que mos tindrà estarà prou de mirant molt. Ara me trauma. l'escriu. Que estarà mirant-nos. Te toca? Va, que te... Algo més. Què portes tu ara? Jo he dut pues, moltes coses. Això, que com es diu ja? Ah, les Withifrians. Que sempre diem que era Teresa, Iris i Montse. També És podria que ser sí. Inés, també O podria tu. ser... Perquè És jo- que sí. també Saps podria que ser sí? jo. Sí. I esta realment... Una és que pelirroja, és una mierda. rubia i una morena de pela... N'hi havia varios packs. Era Este, molt que era una simple. caca de vaca que em va tocar a mi, que era de la pluja, que tenia un xubasquero i s'ha acabat, perquè, jo què sé, un poc més de roba, no? Pues no, tenien sempre el xubasquero, que està més gastat que la Maria. Jo després els ha tallat el monyo, no ho feu, per favor. Això de Però tallar-li que- monyo a les nines. Però sí, era Teresa, Iris i Montse. Tal qual. I tenia els gossers, bueno, tenia moltes... No tenés angos, I ses coses. He dut això, Uau, bueno, en el bolso de les brats, Uau, Tenia un tia. estuche de les braços perquè la Montserrat... que està no bé per estrenar, però vas anar per la comunió, i claro, després de la comunió jo me vaig anar a l'institut, i això no anava a dur a l'institut. Com Has fet al comprendràs. Alfara o algo, tia? I jo, bueno, Estaria pues, tot guapo, no? s'ha quedat de baúl. I era una especie de... Això que era, els I polipoques... si també Sí. despegues de moño? No, este... O sí, Segur pot Eixa aniria aixina, tia. Esta era una Això és cosa una aixina, que podies tragar-t'ho perfectament si eres un xicotet. És la Polly Pocket, no? Exacte. I, Anem a bueno, posar-ho això tinc una nosaltres. història que Som més de contar. pinipons. Perquè a mi això no m'agradava, ¿vale? I jo estava mirant... Això que quan estan a punt de veure els reixos i propagandes de lo que vols, de lo que no vols... Va eixir un barco ahí de las Polly Pockets i ma mare, mira que xulo! I jo, mamà, a mi això no m'agrada. Que sí, mira que xulo, mira que xulo! I jo, pues a mi no m'agrada. I va reixos el barco, i jo... A veure, sí, a mi no m'agrada, jo no m'ha demanat. I ma mare, sí, perquè estava xulo! I jo, ja, això no serà que tu... Ho has demanat per ho has parlar igual? demanat. I després es tractava d'unes robes així molt plastiquetes que tu anaves posant. Poc que Que cofre-lis. asco. Que va haver-ho de posar estas 3.000 hores, 400... Però bueno, que sí. Vaig a posar-li a este la falda d'esta. Bueno, i el micro, això. Este Uau, és podcast, que costa un huevo de posar. és que estigueu soles sentint-lo, feu un esforç i ho mireu. Bueno, em sí, sap el mal. moño de plàstic més groc que un pardal, d'esto és un perico. Que piolí. Bueno, s'ha ple de coses. Després tenia esta És que dona asco, prim. tetraplègica. Perquè, mireu, les cames se dimenege. Este se poden doblar, el braç també. Bueno, i també li vaig tallar És el que els moño. pobres xiquetes es donaven unes coses per Perquè jugar. jo, claro, que només faig que mirar les moños, pues jo, moño. És que ella avui en dia... També tenia un cap de peluqueria. Oh, Que també li vaig tallar el moño.
Damunt, home, és que I si és un Txelín cap i de jo pel·lícula... jugàvem a cama abuela a fer els moños. De veres. Ella és que avui en dia encara es Fija. fija en els moños. Quan va per ahí. Sempre em fijaré en els moños. Pero así tengo una bolsa. Que se voy a enseñar lo de antes, después enseñaré lo de Ara, lo que soy fan de Ara. ¿Y qué tengo? Bueno, he agarrado una pesa del Belén. Ah, Perquè, com tot Qui no el món ha jugat al sap, Belén? tot el món sap, jo soc fan, jo era, i continuo sent, no? Molt fan de muntar els Belens. Jo a mi muntar els Belens sempre ha sigut... Una Ixa afició. ja no la gaste. esa la dicho més, Ixa... esa de l'Ublu. I m'encanta sempre. I després també tinc... Estaré fent un ruido a... Una semana. CMR. Tinc un Pokémon. Este és dels nous, però un Pokémon. Que xulo. Perquè jo tenia una Pokédex, tenia tot això. Jo jugava en Arturo i en Ana Pasqual a Pokémon com si no estiguera bé, era per nosaltres... Lo que més fan ha sigut de la meva vida ha sigut de Pokémon perquè estava tremendament loco. Sí. Lo que vam dir de... Lo que vam dir de fer els ous en pasta de dents i... que agonia, pues això. Molt bé. Vale, què més? Canviem de tema. Canviem de tema Un poc a més coses difícil. televisives. Ah, coses televisives. Sí. Vale. Perquè tu d'OT, els primers OTs, vas ser fan o no te'n recordes? Jo me'n recorde d'estar en esta casa precisament, en eixe vàter d'ahir, cantant Iris Gisela com si no estiguera bé. Però jo no me'n recorde de veure l'acadèmia, de veure los a ells, ensaiar, actuar, jo no me'n recorde d'això. Però de les cançons sí. Fama va ser més abans. Impostos. Fama sí. Hòstia, Fama. Què? Això fa molts anys, no? Això fa molts anys. És que estava recordant-me que també van fer uno que era Pase de Modelos, de Ah. la eixa que va caure a la piscina. Supermodelo. Que vamos, Això va me ser- recordo jo de veure-ho també. Que jo era massa xicotet. Això ja era veure algo per veure jo, perquè és que ja... Això era realities de 4. Sí, ja era... Que va ser a la part Fama de Fama. és algo més, però és algo més professional. Serio. Serio, sí. Hi havia un xic molt guapo que li diuen Hugo, que nosaltres érem molt fanàtic, que està bé. Jo Estava tenia enamorada. l'habitació plena de pòsters. D'eixe xic? O d'en general? Això posa-li alguna cosa ahí. Mos va firmar un autògrafo i tot, eh? Collo. Hugo, el de Fama. Que també Una podríem besadeta. adjuntar-lo ahí. Una I besadeta, després, Hugo. i després OT, OT 2017. del 7, que ja és quan jo... Ai, Estàvem això sí, locos. això sí que Això és l'última obsessió que ha Fanàtic, tingut Que jo han tingut i espero una no obsessió en tornar plan histèria col·lectiva de muerte. Però de votar en plan, l'aplicació, tots tots els els tot. dies. Tots els dies que Tots mos els dies deixem. votant, però 2017, els altres sí, No tant. però 2017 tornant-se locos, jo me'n recordo que Sí. quan eliminaven algú ploraven. De fet, heu anat a concerts, no? Hem anat Sí. a un concert. De tots, en plan. Sí, sí. L'OT 2017, sí, sí. I a individuals després també. Jo me recordo que veia les... Lo O sigui, a mi el que més m'agradava veure era quan acabàvem de sopar i estaven allí xerrant. O sigui, tu comprens que a una persona li pot agradar veure a unes persones que no coneix de res el que xerren després de sopar? Pues sí. Pues així Sí, era. exacte. Era tot el rato. Jo estava El en reparto classe de ja. temes, tu estaves fent els deures i el reparto de temes. Menos mal que no m'ha Actualitzant pillat el segon Twitter debat. per veure el... Home, jo estava en primer de Jo no carrera tenia i m'ho Twitter. vaig treure tot. O sigui, no sé com, perquè era obsessió. Jo a classe 24 també m'ho hores. posava i m'ho mirava. Jo Era no. molt obsessionat. Un altre tema que no podem no mencionar és lo que és més fan d'Irene avui en dia, que és Tini. Tini, Tini, Tini. Tini, esta noche tienes sed. Bueno, i la cançó que ha tret... És que, Ui. per favor, una cançó que va treure en Pantene, Sí. del moño, que parla del moño. Riso como la que m'ho va dir, risa. és que ixa cançó l'ha feta per tu, perquè és la teua cantant preferida I de parlar i la de moños. cançó és del moño, o sea, és que és increïble. Però és que Irene és nivell saber-se els concerts. Que és, tu mires els concerts. Tinc que dir que ara últimament ja no estic mirant-lo molt, perquè vaig descobrir que en un concert no sé què li va passar en el micro i vaig descobrir que realment no cantava tan bé en directe, que el micro tenia un poc d'autotune. I em Bueno, va això- decepcionar molt això. Que jo m'agradava Tini, veure... ja te Ja vaig. està... M'agradava veure els concerts perquè deia, joder, que bé canta esta en directe i no sé què, perquè això no ho fa tot el món. La gent en directe canta com el cul, molta gent. Això bàsicament és que vaig veure els concerts, vaig veure que li fallava i algo, ja no la seguís molt. Però bueno, sóc fan igualment. I de trobo televisió cançons que no ho noves, hem dit, Sèries? Sí, jo, sí. Stranger Things, jo me l'he vista ja 3 voltes l'última temporada. Quique BBH 11, el 11 ixe, el teu primer Instagram, el 11 ixe, era per Ah, de Agres, claro. Jo, BBH. I el 11 era de Stranger Things. Eleven. I tu què tens ahí amagadet? Ah, és de veres, algo que no me recordava. Que és Phineas i Ferb. Que això sí que... Uau, Això sí que és la millor sèrie que s'ha fet en la tele. el món. O sea, otro level. I ja ves.
Jo Estava també guapo, tenia, que després te la vaig passar a tu, la samarreta de Phineas i Ferb, que era una samarreta blava que I la tenia tinc el jo logo. ja. Ja fa temps que no el cap, amor. És que ja has crescut. Però vale? és que si jo avui en dia, o sea, en eixe pack Podem que fer-se lunes. venia la samarreta, el disc i venia el pòster. I el pòster és el pòster que encara tinc a Que la tens a la seva habitació habitació i que penjat. pense tindre-lo ja tota la Que està vida. foradat per un costat. Està tot esgarrat, però és que no puc no posar... Plastifica-lo i- O sea, és que... Ja van. Per favor, i tot temazos, damunt cançons d'un minut, que és un disco que vos el recomano. Bueno, i és que hem adelantat antes lo de Tini, perquè anàvem a parlar d'actualitat. Sí, De fans però és actual. que jo Tini no me la podria llevar del cap en aquest moment. Oh, vale. És que l'hem convidat sols per això, per Tini. Per Tini, va pensar, bueno, pues va que vinga i que parle de Tini, pues bueno. Pues ja no. Tini, vosaltres... I tu actual què Estic tens? decepcionat. Jo actual res. A veure, jo fan, també he portat coses actuals, però... Damunt la pobra s'ha Però quedat- fan tampoc sóc fan. Sí que eres fan, A veure. no mientas. Però he portat tres coses. Vale. Primer, un disco de Belén Aguilera, firmat Que ja per feia ella. molt de temps que no es parlava en este podcast de Belén Aguilera. Firmat per ella 2 voltes. Te amo y te amo. Què més? Para Quique, guapo, estrellita, firmat. ¿Vale? I per dins, te quiero, o no sé què posava. Te quiero bebé. Però me lo va firmar 2 voltes. Te quiere Y- Belén Aguilera. Ojo. És que, vamos... I li va firmar la funda del mòbil, mal firmar, perquè me'n recordo que vam estar una hora buscant per Múrcia. Un retolador i no Un retolador dorat per firmar-me A mi m'ha això, dit i que no. bien hueles. Bueno, això, i Belén Aguilera, pues, o sea, no sé qui estiga loco per ella, però... Yeah. Pero bueno, sí. Después tengo el disco de Oques Grasses, que Oques Grasses... També a te mi- l'han firmat. Nosaltres vam No, no tocar me en l'han les firmat, classes. però m'encanta. Diso això. Que Diso. desastre de concerts. Que elles van tocar en Oques Grasses. Quan encara no era tan... Bueno, era famós, sempre ha sigut famós. Si Però no, no haguera baixat No havia hasta tret este disco, per exemple. No sé què... Ah, Els dos primers, com a molt. El de Cool el de Cool i tot això. Són un ocell. Pues nosaltres vam cantar en un poble que ara mateix no recorde. Ha volgut oblidar. Alcalalí. Me comentan por el pinganillo. Un besadet a tots els alcalalienses. Alcalalienses. I allí vam estar, nosaltres tocàvem en Oques Grasses, Sir, i qui més tocava? Smoking Souls? No, n'hi havia gent de Smoking Souls per ahí. Moltes que I vau xerrar en estos i tot, amics. Vam xerrar en estos, Sí. un comboi de sella. Tocar cançons, cantar... Quanta cosa. Vaig quedar estafònica. Pa que sapíeu, El Aquí nivell donde de nos les- ves, El nivell dels convidats aquí que donde duem. nos ves. Ojo. Que igual... Amics de Oques Grasses. Sí. I l'últim que tinc així, bueno, no sóc fan. Amics, però soc friends obsessiu un poc, ja. Sí. Esta és nova. Esta és la A sèptima veure, aquí que gorra tinc. no pot ser que tornes a traure gorres. Esta és la sèptima Así que fora. tinc. I és perquè la setmana passada me la va regalar la meva germana. Una Perquè me la besadeta. posarà en festes de muro. I me la vas posar enseguida que me la Que és va de donar. Marraquets. És No, és de... Springfield. Ah, vale. Pero qué chulo, es súper chulo. Me A veure, encanta posa-te-la. esta. Gorra, me encanta. Preciosa. És que és ideal. Alguna sèrie o alguna cosa així que tu te'n recordes que vaig... No sé. Los protegidos. Yo era fan y no era chicotinino, pero yo para mí eso es Chicotinino. poders. Ana Amb i això- los 7, tu ahir no Ahí ja havies no. nascut. Lo de Ana i los 7 jo crec que ara avui en dia Ahora son ahí los això 8. estaria vetat, perquè això... Ara los 8. Ana i su chocho, bien grande. Res, pues això. Que, claro, la cançó de la intro era com un poc eròtica, no? No sé. I tu ahí, a les 10 de la nit, tens tus pares mirant. Era més contenta. Però bueno, quan hi havia xiquets, pues estava tot permitit, es podia veure. Ja. Jo no, això sé que no tinc idea de què és. Pues era una sèrie de 7 germans i Anna realment no sé si era la nòvia del seu pare o algo o realment era la mare, perquè jo crec que la mare no era. Bueno, passem a la secció d'avui, que ja hem Sí. parlat super mogolló. Així que Vale. vale. Pas la Teresa. Bueno, ha vingut en patins, per qui no... Mira, el complement d'avui és estos patins. Molt Les bé. estrenem avui, saps? Me'ls van donar reixos fa 2 anys. I les Hòstia. estrenem avui. Tia, Però No és digues- que jo vinc en patins perquè nosaltres, quan érem xicotetes, també vam tindre obsessió de patins. I un dia es va tirar el primer Irene per ahir pel carrer Major. És que en el la poble costera patinar, eixe, com a que no. pa cavall. Irene es tira i després jo dic, jo vaig també! I Irene, va, jo tampoc! I ja sabeu com va acabar la història. Pues mal, segurament. Jo de lo primer que vaig ser fan va ser
Bueno, a part A veure. dels Teletubbies, que ma mare té obsessió de que siguem fan dels Teletubbies, nosaltres, els seus nebots i tot. Tot. Però jo vaig ser molt fan de Natàlia, la DOT. No la Cunza. La Cunza, no. A veure, quina Natàlia. Natàlia? Ah, Natàlia. Natàlia. Este Vas a va volverme ser el loca. seu primer disco, Ah, sí. que Vas a és volverme No soy loca. un ángel, ni lo seré, no soy un ángel, lo intentaré, no puedo... Bueno, Ja està. jo tenia obsessió, plorant i tot, que no aconseguia el disco. Ai, que és que no tinc el disco. Hasta que me lo van comprar, els meus pares, claro. Entonces ja la xiqueta més feliç del món. Sí. Això I és ella, fàcil, tu tenies pòsters i totes les coses. Jo em comprava la Superpop i tot això, retallava la silueta I a pegar. i me la pegava en l'estanteria, tenia l'estanteria plena de ronya i... De Natàlia. Natàlia. Natàlia era el la ronya. Que mona. Sí, Natàlia molt fue fan. jo. I després va arribar a la meva vida esta persona. Que estés al revés. Floricienta. Esta sèrie. Però una obsessió que quan es va morir Federico Quants no vaig eixir de Al final de casa... la primera temporada, spoiler, Sí. 15 anys després, o 20. més. Quants capítols tenia això, almenys? 170 Cada la primera temporada. temporada i 170 la segona. Jo la vaig veure fa poquet. Buah. Que me'n recorde que no aconseguíem el disco i jo me'n vaig anar a la granja escola i quan vaig tornar tenia este disco en ma casa, perdoneu-me. I es va morir Federico perquè jo tenia el Federico plastificat en la cartera. És que clar, que tenia també de l'orella així. L'únic que et duries era la cartera, no duries molt més. Sí, perquè en aquella Te dedico època... plastificat i doblat així. No? Que també tenia orelleta com iris. I quan es va morir, claro, la pena. Va ser... És que això ho van fer molt mal. Però bueno, no passa res. I després de lo últim que ha sigut, bueno, i crec que soc I fan, eres. seguisc, és d'Amaya. Que este disco és el primer i no tinc ni encetat. No el van encetar perquè com... jo també me'l vaig comprar escolta el meu iau. Però els altres se'l van comprar també els dos i sí que vaig encetar. I el crossover de tot això és que Amaya cantava en el seu concert Vas a volverme loca de Natàlia Ladote. I el crossover de tot això no. Però una cosa que em va fer molta il·lusió és que jo tinc un vídeo que em va gravar el meu germà que Amaya diu un beso Teresa, mua! També podries I adjuntar. se'l sap de memòria. Sí que és fan d'aquest vídeo, soles. Home, Jo, quan me ho va enviar, jo, mire, que crec que va ser l'any passat, perquè L'any crec que passat, festes de tornant-te muro loca. era jo, mireu, Tornar-te loca, però tu loquíssima. vas a tornar-te loca. Una cosa que vull comentar en tu és una cosa que els dos són fans. Bueno, crec que seguim sent fans. I bueno, tu més de Veurem que xicoteta i jo vaig començar després. Però los Sims... Sí, jo anava a dur el meu primer Jo joc anava de a los dur Sims. tot això és per Però lo que m'he dic, oblidat. ja vam parlar en un podcast de los Sims. No és precís que en tots els podcasts Però parlem de los Sims. segut ara es pot... Això sí que és una obsessió. Tinc quasi més anys jo Que lo sí. que los Sims. No, és que tenim més anys que moltes de les coses. Va, comencem en els embarbussaments seriament. Vale? Deixem les coses de fans perquè Ja Ja està. està està bé. bé. Un caragol ben encaragolat, qui serà qui el desencaragolarà? Jo seré qui el desencaragolaré, perquè desencargolar-ho... No, Vosaltres compreneu que això és manera de vosaltres poder-se-ho ensenyar? No. Vaig anar més espai M'he perquè quedat se ho petit. ensenyi. Canvia uno més curt. No, Un i- caragol ben encaragolat, qui serà qui el desencaragolarà? Jo seré qui el desencaragolaré, perquè desencaragolar-se. Un cargol ben caragolat. Qui serà qui el desencaragolarà? Jo seré qui el desencaragolaré Perquè desencol·logar-se. perquè desencaragolar... Encaragolar-se. Jo crec que sí. Has de pensar en la cara i en la bola. Jo crec que no existeix. Desencaragolar. Desencaragolar. Con carita Deseny, empapada, la però cara igual. deseny, que no la tenim. Ai, perdó. Entonces va, dis-lo. Un caragol. Ben encaragolat. Qui serà qui el desencaragolarà? Jo Jo seré seré el desencaragolaré. Perquè jo sé. No, perquè desencaragolar-se. Caragolar-se. Ah, això. Que Ai, molta gola. jo no puc Fa falta dir- molta gola per dir això. Acabes de fer cara de Gaspar total. Que sé que no li agrada que lo diguen, però és que l'has feta. Jo soc fan de Gaspar, veus? Jo soc fan d'Iris. Pues, Bueno, pues ja està. Iau. Tu que és més agra o més dolça? Jo crec que és depèn de la gent. Si la gent em cau mal, pues soc agra. Perquè em costa molt dissimular que em caus... O sigui, si em caus mal, em caus mal. I si em caus bé, pues soc dolça.
Però Ara, canviem, si estic oh. treballant cara al públic, doncs tinc que fer que És no ho dolça, sé, però quan realment volem caus com canviar- el ojete. Quan el toquen per telèfon que estàs de guàrdia i el diuen vine a obrir-me la farmàcia, ahí... I tu vas i és un Ahí paracetamol. no hay más, tu tía, que tens que portarte bé. Segons. Ja, però si és un Però l'altre paracetamol... dia, en festes de muro, que estava de guàrdia, que em va tocar uno que el que venia del metge, bueno, venia del metge, que tenia que anar. I les dic, sí, ara vaig. I estava en el matzem. Pues vaig pujar del matzem a la farmàcia, que són 2 segons, pues no es va poder esperar, i aquests 2 segons. Em va tornar a tocar. Que no vienes? I li vaig dir, vale, un poc de paciència, no? Perquè ja em va estic tocar la anant. moral. Tio, estava anant, no havia tardat ni 2 segons. Com si... Bueno, en fi. I ahí em vaig enfadar un poc. No va passar res, de normal. Però jo veig que tu contestes molt Molt dolçut. Sí, jo soc molt... Hola... Després, a lo millor, per darrere, dic, ah, la puta, però per davant soc tot bonic i tot preciós. És Això és falsa. treballar al públic. Treballar al públic és així, xics. No treballeu mai cara al públic. Bueno, d'això vam parlar l'altre dia. Per això ho dic. Pues ja està. Ara, primer, l'objecte, un regalet. Exacte, ja a veure si cap així. Pues jo he dut una diadema, que no és una diadema qualquera, No. és una diadema feta per María Ángeles, la mare de Judit, pel cumpleaños de Teresa, Iris, Noé, María i tot el que puga unir-se a ese cumpleaños, que es va disfrazar de Les tres bessones. les tres bessones. I no sabíem molt el que posar-se. Va dir, les posem una camisa cada una d'un color. No, senyor, María Ángeles no anava a permitir això. I va agarrar i mos va fer una diadema cada una de cada color, verd, blau i rosa. Mos va fer no sé què en un pantaló que li havia sobrat. Bueno, soc fan de la mare de Judit. Des d'ací, Una besadeta. perquè és una artista. La diadema de les tres bessones. Jo no sé si de les tres Cap bessones més. hem sigut fans, però jo sí la que veia tenim molt. nines i contes i coses. Hi havia una bruixa, Teníeu. també, sí. La bruixa, piruixa, això... Com... I, vale, passem a la secció final. Sí. Primer de tot, un chiste, un acudit. Bueno, Jaimito, ¿te has copiado el examen de Pedro? Y Jaimito dijo, no, ¿por qué? Y digo, porque Pedro en la pregunta 3 ha puesto no lo sé y tú has puesto yo tampoco. Ai, sí, sí. I això és de part... tinc que dir també mític. que, bueno, da igual, jo no ho dic. Sí, digues. No, yo no he posat yo tampoco, pero yo en los exámenes de primaria le vi preguntas que no sabía y decía, pues no ho sé. Ja escrivies, no? No. Jo posava no ho sé en la UE. No ho No ho sé. I a més estava dient, tens algun problema? I jo dic, sí, uns quants, pot ser. O sigui que comença a contártelo. Vale, dis-ho tu. Àudio o sticker preferit? Pues sticker gaste molt el de un gosset que fa així en el cap tot el rato dient que sí. Posarem també el de Antes muerto que sencilla, així? Així? Exacte, i això també és molt preferit. És que tinc tots són molt preferits. Després, Famós que cau mal. Pues em cau mal Miguel Bosé, Òbviament. òbviament, Paraula preferida. Sangonetjó. sangonetjó. Que no sé, si Molt. m'ho tinguera que escriure... Però sangonetjó és un... Sangonetjó, sí. Vale. I per últim, i no me... No, falta una cosa antes. Lo de l'Instagram. Si hagués de seguir a una persona sola en Instagram, qui seria? A Tini, Tini, Tini. A Somagres. Què va? A Tini, va, a Tini. A Tini, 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 esta noche. No puc parar. I per últim, recomanació musical. Tini. Tini, què va, no? A Somagres. No sé si algú l'ha recomanat, però Colomet. Ah, Colomet. Colomet, espera que m'ho diga ben. No, Colomet. però- Colomers, Palomar, Palomar. Palomar. Voy a dir Paloma, pero me será nada, perdón. Paloma, una besadeta, si estàs ahí. Espera. És molt artista ella, Molt Bueno, artista. una cosa massa. Ja la veurem, però sí. En sé totes les cançons, xica. Pues Com de Tini, però la Tini A veure si valenciana. ve vale? Agres algun dia. Trau o el algo. ukelele. A veure, va. A veure. Ja està, no? Tot el que havíem de dir? Sí. Anem a cantar i a despedir-se. Gràcies, Irene, per vindre. Gràcies a vosaltres. M'ho ha passat estupendament. De loquis. Mal. No torne ni No pagar. torne, vamos. M'has de pagar 15.000 euros, un xalet... 15.000 euros és el que val d'això. Va. Más o menos 100 días de vacaciones y vuelvo a las clases de nuevo. No hay problema en verano y en ocasiones es como pasarlo de miedo. Podría hacer un puente. Contar momias, Escalar la Torre Eiffel, descubremos algo que no existió. Vayamos a un mono con gel, pa, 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 pa. temporal, Con vida artificial, esos de Frankenstein. ¡Está por aquí! Pero de la extinción, pintemos la nación, Vamos a enloquecer. ¡Finias!
como ver, mucho hay por hacer antes de ir otra vez a estudiar. Aquí con Phineas y con Fer, ¿qué haremos? Eso y más. Creo que es aquí con Phineas y con Fer, ¿qué haremos? Eso y más. ¡No, mamá! Está haciendo las caditas iniciales. Au. Dale, Deu. Caga damunt.